Els alcaldes i regidors dels 13 municipis afectats pel tram de la línia de molt alta tensió entre Bescanó i Santa Llogaia d'Àlguema s'han reunit aquest migdia a Girona amb el director general d'Energia, Josep Canós, per exposar-li les seves inquietuds sobre el projecte i demanar-li suport. Els alcaldes es queixen que la companyia els té desinformats, ja que no coneixen terminis ni afectacions concretes de la MAT. També han insistit en la reclamació de soterrar el tram, tal com s'ha fet amb el de la interconnexió. La Generalitat, per la seva banda, ha descartat aquesta opció, ja que el projecte executiu ja està redactat, però s'ha ofert a negociar petites modificacions i a fer d'intermediari per obtenir compensacions de Red Eléctrica.